Un any més, la UDA ha tornat a obrir les seves portes als estudiants de primer de batxillerat o equivalent dels 3 sistemes educatius. Al voltant de 500 alumnes han compartit jornada, experiències i dinar amb els universitaris. I és que plantejar-se si es vol continuar amb els estudis a Andorra o a fora i, sobretot, quina carrera fer és complicat. Tot i això, la majoria ho tenen molt clar. Es calcula que el 25% dels alumnes que acaben secundària al país, és a dir, un de cada 4, s'inscriuen a la Universitat d'Andorra. Els 500 alumnes que han participat a la Diada també han visitat les instal·lacions de la universitat. Com cada any se'ls han preparat tallers i activitats diverses per tal de conèixer l'oferta formativa de l'UDA. El curs vinent tindrà una certa rellevància, ja que serà el primer que es deixin d'oferir diplomatures i llicenciatures als nous estudiants. Només s'impartiran bachelors, màsters i doctorats. La UDA també incorpora una altra novetat. Informàtica i administració d'empreses es poden fer en modalitat lliure. L'estudiant podrà escollir si vol fer-ho presencial, si vol fer-ho virtual o si vol fer-ho mixt. I aquesta assignatura l'agafo virtual, aquesta l'agafo presencial, aquesta la tinc virtual però vinc alguns dies a classe, etc. Al curs 2011-2012 també canviaran els plans d'estudi d'infermeria, informàtica i administració d'empreses.